Unió Mallorquina i PSM es mostren distants i les seves posicions no han canviat d'ençà que Giná destituís els dos regidors del PSM fa dos dies. La tensió s'ha fet palesa en la Fira de Noces d'Or i aniversari dels 90 anys de Campos. Primer davant de l'Ajuntament, on s'han donat l'esquena, després a l'Església. Xisco Gómez, el regidor d'Hisenda, separava Ginar del que el 2010 havia de ser el seu successor, el regidor del PSM, Joan Joan. El PSM continua perplex per la decisió de Ginar i creu que, en el fons, el que volia és quedar-se amb la valia. La setmana que ve, el PSM estudiarà com formalitzar la dimissió de Ginar. Ja s'ha demanat, no d'una manera formal, nosaltres encara hem de seure i hem d'estudiar molt a fons la manera d'actuar nosaltres. L'alcalde de Campos, Guillem Ginar, diu que la porta està oberta perquè tornin. De tota manera, condiciona el seu retorn a que pressionin els seus companys de partit, el PSM, perquè cedeixin i compensin Campos a falta de camp de golf. Si són capaços d'arreglar-ho, tot d'una que ho hagin arreglat, tot d'una que puguen donar llicència. Perquè aquest projecte, és una bona part d'ells, tiri endavant, jo no tinc cap problema en recomposar el pacte, sigui de la manera que sigui. Guillem Ginà diu que la setmana que ve distribuirà les responsabilitats que fins ara tenien els dos regidors del PSM.